Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La Junta Local de Seguretat, que engloba tots els cossos policials que actuen a la nostra ciutat, cadascú en les seves competències, han intercanviat la informació de les dades dels darrers 12 mesos. Una reunió que s'ha produït a la sala de plens de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Les dades que des de Sant Andreu s'han presentat i que als mitjans ho ha fet l'alcalde de la ciutat i regidor de Seguretat Ciutadana, Marc Giribet, apunten a una millora substancial en els darrers 12 mesos. Sant Andreu de la Barca és, des de fa 12 mesos, una ciutat més segura. Han baixat els robatoris amb violència a vehicles i a domicilis, s'han reduït els accidents de trànsit a tots els barris, menys concretament a un, que és la Solana. En les principals artèries de circulació també s'han reduït els accidents de trànsit i així només com a important, en números absoluts, hi ha hagut 0 robatoris en vivendes amb violència. Per Giribet hi ha un aspecte que s'ha de treballar perquè hi ha hagut un petit repunt amb empreses i comerços. En aquesta qüestió hi ha hagut un repunt d'un 9% i que, per tant, ja des de la policia local, obtenint aquestes dades, hem treballat amb la campanya de SAP Alert. Giribet també ha fet referència a la seguretat preventiva, entre d'altres aspectes incrementant la vigilància, per exemple, al voltant dels 3 instituts de la ciutat. Al voltant de parcs i escoles, precisament per perseguir aquesta tinença i venda de substàncies estupefaents. A la Junta Local de Seguretat, com diem, han estat presents representants de la delegació del Govern, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Policia Local i també representants de totes les formacions polítiques amb representació al consistori, menys Som Sant Andreu. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.